Avui farem tulipes d'aprofitament. O no. Vaja, tulipes segur que en farem, però no tot serà aprofitament. Per les tulipes només necessitem pa de motlla, millor d'aquest que és sense crosta. Per l'aprofitament utilitzarem el que ens va quedar del farcit del nostre girassol d'espinacs i mató. Una altra tulipa que farem, i aquesta no és aprofitament, sinó utilitzar el que tenim a casa, serà tonyina, pebrot vermell i maionesa. I una altra la farcirem d'una barreja de formatge Rocafort i una mica de Filadèlfia. El primer que farem serà aixafar una miqueta les llesques de pa de motlla amb un corró. Apreto força, que quedi ben planet. Quan ja ho tinc d'una cara, li dono la volta de l'altra i la gràcia és que quedi ben finet, però que no se'ns trenqui. Ara, aquesta llesca la posaré dintre un motlle de magdalena. Amb cura, que no es trenqui, que quedi tota la superfície tocant a baix, i la part que em sobra la vaig doblant així, artísticament, com si diguéssim. Tenim les 6 tulipes preparades ja, i ara les anem a posar al forn. El forn s'està preescalfant a 180 graus i els hi tindrem uns 5 minutets, més o menys. De fet, quan veiem que les puntes comencen a torrar-se, serà el moment de treure-les. Posaré un parell de cullerades de Filadèlfia i un tros de roque. I això ho barrejaré i ja tindrem... He posat una mica menys de la meitat. I amb això farem el primer farcit. Ja ho tenim ben remenat, tot ben barrejat i a punt per posar en una màniga pastissera i servir-ho. Anem a fer el farcit de tonyina i pebrot i maionesa. Hi poso el pebrot, el tallo una mica. La tonyina, que li he tret l'oli, una llauna petiteta, en principi per la mida que hem de fer ja en tenim prou. I ho passo per la picadora, que sempre serà més fàcil que fer-ho a mà. Ja ho tinc ben triturat i ara hi afegeixo una mica de maionesa per acabar-li de donar-hi textura. Penso que així estarà fantàstic. Les tulipes han quedat ja amb les puntes torradetes i les podem començar a omplir. Tenim la de tonyina i pebrot. Ara anem a fer la d'aprofitament. I ens quedarà ja només la de Rocafort. I omplim amb la crema de Rocafort i Filadèlfia, les dues últimes. Això pot ser uns aperitivets, un primer plat, en tot cas fa festa i són bones. Les tenim preparades per menjar i ara he pensat que les haguéssim pogut decorar una miqueta. Resulta que jo només tinc sèsam, en posaré una miqueta aquí a sobre. Clar, també podria posar cibulet, una fulla de julivert, una mica de pebrot, però ja me l'he acabat. Però no tinc res més. Coses del confinament. Per tant, ho deixarem així i ens ho menjarem ben a gust. Bon profit!